La placeta de l'Església Vella és el cor del centre històric de Benissa. És el lloc on es localitza l'antiga plaça medieval i l'església fortalesa de Sant Pere, construïda al segle XIII. L'actual vila de Benissa va tindre el seu origen en esta plaça, en la colònia cristiana que es va instal·lar amb la conquista feudal de Jaume I. El seu nom prové de l'àrab Banu Issa, l'alqueria islàmica que ocupava l'antiga població. Poca informació ha quedat sobre les característiques de l'església, un edifici de grans murs que compartia les funcions religiosa i defensiva de la població. La seva imatge es pot apreciar en una sèrie de taulells de ceràmica que estan en un lateral de la plaça i que representen el lloc on s'ubicava. L'antiga església va ser reformada al segle XVI amb elements arquitectònics i decoratius d'estil renaixentista. Va estar alçada fins als anys 40, quan es va decidir el seu enderrocament a causa de l'estat ruïnós de l'edifici. Actualment hi ha una rèplica de la façana principal feta amb pedra tosca. És l'element que ens situa davant d'un dels llocs històrics més importants de Benissa. A la plaça també es troba la pedra del mil·lenni de la fundació, col·locada al 1986 per a recordar l'origen musulmà de la vila. La placeta va ser durant molts segles el nucli social, cultural i econòmic de la població. Ací es respira el passat mil·lenari de Benissa i és el punt de partida perquè els nostres peus es deixen portar per la ruta medieval.